Àvia, sóc aquí dalt. Ai, veig que finalment t'has atrevit a pujar. Per què m'enganyes? Oh, qui t'enganya? On és el monstre? Allà, en aquell racó. En aquest racó. Només hi veig una maleta. Ai, sí, la maleta de l'Agustí. I per què va amagar això aquí? Mira, juga amb el que vulguis, però amb la maleta no. I el monstre? És dins. Àvia, sóc aquí dalt, jugant a guerra. Mira qui ha vingut. El Jean-Pierre? No? L'Agustí? Sí, Que s'ha mort el monstre. exactament.